Ni de casa meva com altres matins, neva de teulada endins al meu cantó de la finestra. Cerdanyola ha aparegut blanca aquest matí després d'una nit amb una intensa nevada que no només ha deixat una catifa de flocs a Collserola, sinó també al nucli urbà. La carretera d'Horta ha estat tallada al trànsit fins a les 10:30 hores. Les escoles i instituts han obert només amb serveis mínims. No hi ha hagut transport escolar i el campus de la Universitat Autònoma ha reprès l'activitat a mig gas a les 10 del matí. L'efecte de la nevada sobre la vida a la ciutat ha estat escàs, més enllà de les imatges de famílies i nens gaudint llançant-se boles o fent ninots, o dels cotxes embolcallats per la neu caiguda durant la nit, afectant només el transport públic en les primeres hores de la jornada. Teulades blanques amb xemeneies escopint fum convivien amb una circulació pels carrers del nucli urbà que no ha tingut problemes, mentre la neu enfarinava per terres i parcs de la ciutat. Són imatges pel record, que no cada dia neva a Cerdanyola. Quedem-nos amb elles. Fox in the snow, where do you go to find something you could eat? 'Cause the word out on the street is you are starving. Don't let yourself go hungry now. Don't let yourself grow cold. Fox in the snow. Where do you go to find someone who will do to tell someone all the truth before it kills you? Listen to your crazy laugh before you hang a right and disappear from sight. What do they know anyway? You read it in a book. What do they know? Read it in a book tonight. Boy on the bike, what do you like? 'Cause you cycle round the town. You're going up, you're going down, you're going nowhere. It's not as if they're paying you, not as if it's fun, at least not anymore. When your legs are black and blue, it's time to take a break. When your legs are black and blue, time to take a holiday. Thank you.